Hola a tots de nou i anem a continuar amb l'exercici anterior. Anem a veure com editar les ulleres que estem veient. Havíem dit que tenien dos capes per baix i anem a aprofitar aquests dos colors. Primer de tot utilitzarem l'eina de selecció regió contínua i seleccionarem la part blanca. Si ens fixem, hem errat el que vos deia abans, capa verda. Hem de clicar en ulleres. Tornem a fer-ho i cliquem. Si vos fixeu, està seleccionat tot excepte la part que fa referència al sombrejat de les ulleres i també el que seria la pròpia ullera. Si suprimisc, tindria una part. Si vull ajustar-ho d'una manera més òptima, el que tinc que fer és anar a opcions de l'eina. Ho teniu així. I llindar blanc i negre. Si el que fem és modificar això cap a la dreta, el que farem serà apurar més el color. Seleccionem i diguem que res i tornem a provar a veure què passa. Si vos fixeu, la part que he seleccionat ara és menor i l'ombra ja no apareix. De totes maneres, anem a deixar-ho conforme estava perquè utilitzarem aquesta ombra per a fer altres coses. Tornem a fer selecciona, res, i ara fem altra vegada la selecció. Fixeu-se que ara hi ha un poc més. Anem a tirar un poc, anem a llindar més cap a baix, més cap al blanc. Selecciona, res, tornem a provar. Fixeu-se ara com ha canviat. Tornem a provar, selecciona, res, ho baixem a 14, cliquem en l'eina i tornem a estar més o menys com estàvem abans. Anem a suprimir i hem eliminat la part blanca de la capa ulleres. Ara el que anem a fer és a seleccionar una altra part. Per a fer això anem a utilitzar la ferramenta de la lupa. Si ens fixem, podem crear, ara ho tenim en augmentar. Anem a opcions eina i tenim ampliar. Si jo faig una caixa, augmentaria només i veuria només aquesta part. Si jo vull centrar-me en l'ombra, seleccionaria aquesta part d'ací. Ja ho tenim. Ara anem a utilitzar altra vegada la ferramenta de selecció regió contínua. Seleccionem aquesta part d'ací, si vos fixeu, agafant només una part minúscula. Què hauríem de fer? Modificar-ho altra vegada. Si volem que agafi més part, on venim més cap així. Fixeu-se. Però, tot i que ho canviem, sempre se'n passem. Selecciona, res. Fixeu-se. Si ara jo suprimís, veuria quina part ha agarrat. Heu vist? Quina part? Ara sí que ha agarrat l'ombra en concret. Faig un control Z, tiro cap endarrere i si vull a més afegir-li aquesta ombra, clicaria en el majúscula, en el botó majúscula i afegiria l'altre costat. Fixeu-se quina part ha agarrat. Quan jo li dono a suprimir, sí que estic suprimint el que seria l'ombra. Vaig aprofitar això per a crear-me una capa nova, tota la dreta, capa nova, i en aquesta capa tindré l'ombra. Anem a donar-li a l'ombra, anem a posar-li ombra i anem a dir-li ara sí que siga transparent. D'acord. Fixeu-se l'ombra com l'ha fet en transparent. Ha seleccionat més del que hauria de seleccionar. També ha seleccionat la part, la vora de la ullera. I ara hauríem de plantejar-nos si ho volem fer o no ho volem fer. Si ens fixem, aquesta part que ha seleccionat realment sí que
sí que és blanca, val? Per això ho he fet. Val? Depèn de l'estil que li vulguem donar a la imatge. Val? Fixeu-se, anem a centrar-nos en la part que ha seleccionat. Ara el que vaig a fer va ser utilitzar la selecció rectangular. Val? Vaig a fer caixes i eliminar la part que no ens interessa de la selecció. Val? Si vos fixeu, quan jo clique en més, el que faig és afegir més selecció. Si jo clico en control, el que faria seria treure. Val? Seleccione ara esta part en el control i acaba d'eliminar aquesta part. Amb el control majúscula augmente i elimino les parts que no m'interessa. Fixeu-se, altra vegada al control i faig una caixa. Intente no passar-me'n. Val? I aquesta part d'ací també ho vaig a fer. Control i negue. Val? Anem a provar ara a veure què passa si jo li aplico el pot de pintura. A aquesta part vaig a posar un altre color, per exemple el roig, d'acord? I vaig a posar el pot de pintura així dins. Val? He canviat l'ombra de color, fixeu-se. Val? En els dos costats. Però així també he aplicat massa part. Val? Fixeu-se que està difuminant. Val? Per això se n'ix. Si jo ara vull fer algo semblant a lo d'abans, selecció rectangular, seleccionaria, però en aquest cas no vaig evitar-me d'evitar la selecció, és a dir, el que anem a fer ara és suprimir el color. Val? Faig una selecció, estic seleccionant aquesta part d'ací i suprimisc. Val? Si jo això no ho he ajustat massa bé, amplie en el control majúscula i elimine aquesta part d'ací. Suprimisc. I en això ja tindria el que seria l'ombra. Fixeu-se que quan jo poso les ulleres, sols les ulleres, així hi ha com un degradat. Jo vaig a conservar aquest degradat. Com? Pues com hem vist altres vegades. Jo aplico una opacitat i estic aplicant-li un filtre. Continua apareguent l'ombra, però ara li he donat jo un color. Fixeu-se que no tinc seleccionada aquesta part blanca i que l'he evitat. L'he deixat per ensenyar-vos com seleccionar. Si vull fer el mateix en aquesta part d'ací, fixeu-se, hi ha una part que en algun moment l'he eliminat. Per què? Perquè segurament seria molt blanc. Bueno, doncs tenim aquestes tres capes així, i anem a fer el mateix. Anem a posar-li diferents tipus d'opacitat a les tres capes. Ara tenim el fons, que anem a conservar-lo, però tenim així una capa verda. Anem a aprofitar-la. Mireu, seleccione les ulleres i ara vull seleccionar la part interior de la ullera. Torna a clicar en la ferramenta i si vos fixeu, aquesta part d'ací no me l'ha seleccionat. Què tinc que fer? Opcions d'eina i augmente. Ara estic seleccionant massa. Puc anar jugant amb això. O esta seria una manera de seleccionar. Clar, al final no sé si ho ajustaria bé del tot, perquè sempre m'agafa un poc més. Quina ferramenta puc utilitzar també per a canviar la selecció contínua? Selecció per color. És molt semblant. I la selecció contigua també podria... Mireu, faig un clic, canvio el llindar, seleccione res, veieu com estic canviant la part que seleccione però mai acabe per agafar. Veieu, estic movent-me cap a la dreta i va canviant, ja estic agafant massa. Imagineu-se que això més o menys sí que està perfilat, em faltaria aquesta part d'ací. M'ho ha fet prou automàtic. Mireu,
commuta a màscara ràpida. I tinc aquest espai d'ací que no me l'ha capturat. Val? Puc utilitzar la ferramenta per augmentar aquesta part. Fixeu-se que la part que n'hi ha roja teòricament no està seleccionada. Esta part d'ací sí que està seleccionada. El logo este d'ací no està seleccionat. Què és el que tinc que fer jo? Si utilitzo la ferramenta adequada, la de goma d'esborrar, val? I la mida adequada també, puc esborrar la selecció. Val? Així, si vos fixeu, m'he passat, no? Control Z. Val? Podria ampliar i anar ajustant-ho per a no passar-me'n. Val? Vegeu, m'he tornat a passar. Control Z. Clar, quan arribem així al final és un poc difícil. Val? Entonces, anem a arrimar un poc. Parem. Mireu. Estic seleccionant-ho. M'he passat. Control Z. Clar, això és un poc tediós, però seria la millor manera. De fet, el que heu de fer és, a poc, soltem, i si tenim que tirar un pas endarrere, el tirem. I no perdem el que hem fet ja. Val? Tire cap a baix. Què és el que estic fent? Estic canviant la màscara. Val? He aplicat una cosa que es diu màscara ràpida, i això el que fa, el que s'utilitza és per a fer seleccions. Val? En realitat estic utilitzant la selecció. Vegeu així que m'he passat? No passa res. Val? Si jo canvio els colors, perdoneu, si jo utilitzo la ferramenta de pintar, val? Vaig a canviar la ferramenta del color i vaig a baixar-li la mida. Val? Amplie i vaig a seleccionar la part que em falta. D'esta manera puc anar ajustant-ho prou millor. Si jo ara faig una commutació, se donareu compte que ja tinc seleccionada la part de les ulleres. Mireu, tornem a fer la commutació. A veure si ho trobem. Selecciona, commuta màscara ràpida. Si fixeu el que tinc seleccionat, tinc seleccionat el vidre. Clar, la icona d'ací dins no. Això ja no, però bueno, podríem canviar-ho. Què faig ara? Tinc la capa, tinc així una capa verda, i vaig a pintar la selecció en la capa verda. Mireu, si jo utilitzo la ferramenta de pot de pintura en roig, què he pintat? No ho visualitzeu, no? Però trac això i acaba de pintar esta capa. Què vaig a fer ara? Seleccionar-la de fora en l'eina de selecció i suprimir. M'he quedat només en una part. Fixeu-se, veus que no està ben afinat això. Això podria modificar-ho. De fet, vaig a fer-ho seleccionant la part de dins. Selecciono la part de dins i ara invertís la selecció i suprimisc. Vaig a eliminar esta part d'ací i esta part d'ací. Què passa quan jo afegís ara les ulleres? Fixeu-se que la capa verda està per baix, clar, no es veu. Pujo la capa cap a dalt i ja ho tinc aplicat. He canviat el color de les ulleres aplicant-li una capa roja al vidre. I amb això puc fer tots els efectes i canviar la visualització final. Recordeu que les pates no les tinc canviades. També podria canviar-ho o inclús arreglar-ho. De totes maneres, ja ho veurem més endavant en un altre vídeo. Així també podríem corregir-ho.
val? Més o menys hem agafat una foto i li hem aplicat com una espècie de filtres a cada part, val? I amb això finalitzem i mireu com se'ns han quedat les tres capes, val? Esta primera hem tocat l'ombra, esta segona hem tocat el vidre i esta tercera són les ulleres sense modificar i l'última seria el fons, val? Que afecta a tot. També podria utilitzar este fons i eliminar l'interior, val? Per a que no afecte. Mireu, ara tinc seleccionat, si no m'equivoque, la part de dins o de fora, ara no ho sé. Bueno, anem a provar-ho. Suprimir la part de fora, la teníem seleccionada. Control Z, tornem enrere, seleccionem, invertim i ara seleccionem la part de dins, val? D'aquesta manera no estem afectant. Quan tornem a aplicar tots els filtres tenim unes ulleres diferents. Bueno, ja no explica res més i dir-vos que aneu provant aquests canvis sobre les ulleres. Teniu que fer aquesta activitat, val? En classe i deixar-me les ulleres d'una manera semblant, val? Tenim que tindre 4 capes, la de fons, la de les ulleres i 2 més, i amb això finalitzem. Això és tot. Molta sort en l'exercici. Adeu!